Bé, com sempre és un plaer venir aquí. El Jesús ens ha convidat i vinc jo com a representant de l'equip de gestió de coneixement de l'Agència de Protecció de la Salut. Això són coses del director, ha caigut aquí. Quan nomenem aquesta paraula sempre passa, eh? Agència de Protecció de la Salut, blom! Ja, és un efecte que hem assajat al matí a primera hora, hem vingut un grup i ens ha quedat molt bé. Bé, el cas és que fa 3 anys exactament jo estava sentat com vosaltres, així, sentint popes de la gestió del coneixement, com el que ha parlat abans, i és boníssima, i jo obria la boca i deia, ala, ala, el que està passant aquí. I després de 3 anys ja estic aquí. És curiós, no? O sigui, us animo, perquè només fent aquestes coses poden passar. A més, represento un equip d'unes 8 persones aproximadament, però que representem al mateix temps a unes 180 persones que actualment estan treballant en comunitat de pràctica en l'Agència de Protecció. L'Agència de Protecció de la Salut és la responsable del que seria la gestió dels riscos ambientals i alimentaris a Catalunya. És a dir, som els inspectors que anem a les indústries alimentàries, als escorxadors, a les torres de refrigeració per temes de legionela, estem també fent qüestions d'epidemiologia, etcètera, etcètera. Hores d'ara, la nostra agència, anomenada PS, ja podem afirmar que sabem el que és el treball col·laboratiu i poso una sèrie de símbols d'interrogants i de coses d'aquestes perquè és una qüestió que encara debatim. Bé, el treball col·laboratiu, no us explicaré el que és, però el que està clar és que té molt a veure amb l'esforç, amb el treball en equip, amb assolir objectius, en compartir. I aquesta imatge, aquestes fotos són nostres, per cert, va molt bé. I ara, sobretot, que ens han declarat patrimoni de la humanitat, doncs encara queda millor. Vam començar el 2007, amb una jornada on vam conèixer la gent d'aquí, el Jordi Graells, el Jesús Martínez i... Bueno, a l'Escola d'Administració Pública vam sentir parlar d'això, a partir d'aquí vam començar a visitar-vos, a la gent d'aquí que sou del programa Compartir, i amb tot això jo estic molt vinculat a temes de formació, em va interessar molt i vaig colar, perquè això es diu així, vaig ficar un gol en el que era el document marc de formació del meu servei regional, on com a objectiu estratègic de formació vaig colar el tema de potenciar ús de canals d'aprenentatge informal. Va ser un èxit, ningú del comitè de direcció sabia de què parlava i jo crec que per això va colar. No? Però bé, a partir d'aquí em van dir, doncs ara atreveix-te amb la gent dels escorxadors, els inspectors que tenem els escorxadors, és a dir, el col·lectiu més un nostre, ens vam atrevir i us puc assegurar que actualment és un dels col·lectius més participatiu en comunitat de pràctica. Perdoneu, aquí se m'ha anat una. Vam fer una prova pilot on vam aprendre molt i on vam establir un concepte de flexibilitat planificada. No us explicaré perquè això dona per una sessió d'aquestes magistral com la que ha fet l'anterior ponent. Vam començar a participar en aquesta prova pilot molt poca gent, però molt entusiastes. Vam fer en concret aquests productes que veieu aquí, que són 7. Us donaré la informació per escrit i per la penjarem a tot arreu, o sigui que no us preocupeu pels títols. Però la gent va participar en aquestes comunitats que veieu alguns títols curiosos. Van començar, el 2009 van continuar, van crear un equip de persones, necessitaven crear un nucli dur del que era el treball col·laboratiu. Van aconseguir, aquesta vegada ja amb el suport de la direcció de la nostra agència, que ens acceptessin un pla de gestió del coneixement amb uns objectius. Això ja era un pla que, curiosament, en comptes de venir de dalt, de la direcció de dalt de tot, i estendre's cap a baix, va ser al revés, és un cas, sembla ser inèdit, va venir de baix de tot i s'ha estès cap amunt. I continuem treballant. Això són dates de professions, a l'inici eren majoria veterinaris, penseu que és un col·lectiu, jo diria unes 1.000 persones en total, on hi ha molts veterinaris, però també hi ha molts farmacèutics, metges, infermeres, auxiliars administratius, auxiliars de veterinària, químics, etc. Això ja són productes de la temporada passada, ja vam fer 12 productes, alguns d'ells plenament implantats i de molt èxit. Continuem treballant amb comunitats, això és una sessió de tot just fa una setmana que vam fer amb el Jesús. Les professions s'han anat
ampliant a més col·lectius. Vaig una mica ràpid perquè me fan senyals ja per allà al fons de que talli el tema, perquè tenim una sorpreseta preparada. Això són més comunitats, les que estan aquest any, són 15 en total, 5 continuen de la temporada passada i 10 són noves. Nosaltres ens diferenciem de Justícia en que les comunitats es van creant, doncs com ha dit abans el ponent, són espontànies, hi ha una necessitat, es creen, treballen i generen un producte. Però el que més ens està interessant de tot això és el procés de tot això, més que el producte final. Aquests són productes que repeteixen temporada, veieu que hi ha títols molt curiosos, no? Però els veureu. L'eina que utilitzem és l'E-Catalunya, és la nostra eina institucional, ens obliguen pràcticament a utilitzar-la i nosaltres la utilitzem, tot i que estem veient que s'utilitzen d'altres també. Percentatges que ens salto, participació, està passant alguna cosa semblant al que us passa aquí a Justícia, la gent intervé molt fora dels horaris laborals, a dies de la setmana, franja, les eines de més activitat al wiki, i parlant de wiki, sisplau, necessito dues persones d'allà al fons, sisplau, atenció, la sorpresa que us preparàvamos, ho dic en castellà pel traductor, facilitar-li la feina. Sí, on estan? Surprise. Vale, això són els guinyos que, mentre venen elles, són els guinyos que faig al Jesús, no? Sempre ens estem passant pilotes amb el Papa, tenim una predilecció pel Papa. Ell em va donar un la setmana passada, però jo li torno, no? El 13 de maig el Papa admite que la Iglesia deu aprendre d'estar en el món actual. Aquesta va ser una ponència que em va convidar ell al Congrés Internacional EDO, de formació, i clar, jo la vaig posar aquí, hi havia unes monges, me'n recordo, i els va agradar, perquè realment reconèixer que el Papa, que representa la institució més antiga de la Terra, reconeix que vol aprendre, estava molt bé, això ho vaig dir el 13 de maig, però és que el 20N una data que de trist record, però quina notícia ens tirava més l'atenció? Doncs llavors el Papa ja hablava de los problemas de la Iglesia con 150 cardenales, llavors ens vam imaginar ja un wiki dels 150 cardenals fent els problemes aquests que tenen recurrents, eh? Hi ha altres cosetes que no venen al cas, però en fi, sisplau, veniu cap aquí i a veure fins de present. Digue'm. Bé, el que explicarem ara és, a diferència del que està passant aquí al Departament de Justícia, la majoria de les nostres comunitats de pràctica, en aquest moment són 15, es creen en cada edició, com us he dit abans. Són nous moderadors i un munt de membres que s'incorporen de cop i per primera vegada això de la gestió del coneixement i el treball col·laboratiu. Un cop tenim els equips de gent disposats a treballar col·laborativament, per aprofundir en una qüestió que ha de millorar la pràctica del diari, ens toca enfrontar-nos a l'E-Catalunya, a l'eina, a la nostra escletxa tecnològica. Són eines desconegudes per la majoria, es fan mandra, fan angúnia, fan por. Per a tancar el gel hem ideat un exercici online que des de fa dues temporades fem per als moderadors i que a continuació proposen que traslladin els membres de les seves respectives corts. L'exercici per aprendre a fer en el wiki consisteix a reinventar-nos un conte clàssic. Aquest any el conte escollit, perquè hi ha debat fins i tot amb els contes que hem d'escollir, és el de les 7 cabretes i el llop. Els moderadors el que havien de fer és entrar a Catalunya, triar l'eina wiki, entrar a la carpeta del conte, escriure una frase o un paràgraf de la història, a continuació l'aportació feta pels altres companys. Tots hem jugat a això, no? Aquest any, un cop vam tenir el test del nou conte, de les 7 cabretes, vam pensar que el podríem presentar com a exemple d'un producte final en aquesta sessió o jornada. Però un conte sense il·lustracions no acaba de ser un conte. Llavors vam demanar als fills dels moderadors que ens fessin els dibuixos. I a continuació us volem presentar el resultat d'aquesta experiència, un conte fruit del treball col·laboratiu de 39 persones amb edats compreses entre els 3 anys i els 50. Jo sóc el de 50. Pel que fa al text,
Tingueu present que es tractava d'un exercici espontani dels moderadors, que no sabien que el reconvertiríem en una presentació pública. I és aquí la història. Les set cabretes i el lloc, un clàssic reinventat que acaba com el rosari de l'aurora. Part primera, de com el llop s'enamora de la cabra. Hi havia una vegada una mare cabra que estava com una autèntica cabra boja. La cabra era amiga d'un llop babau. El llop babau n'estava bojament enamorat. Res més desitjava que viure amb ella. Però no estarien sols. Hauria d'aguantar els set cabridets. Tal com fa la dita, tira més dos tetes que dos carretes, estava disposat a conviure amb aquells insuportables cabrits. Així doncs, el llop va proposar a la cabra de viure plegats. Ella dubtà, l'apreciava com a amic, però com a amant. Va pensar en organitzar un sopar romàntic amb el llop. Segons com anés, es decidiria. Part segona, de com en som de cabrits els cabrits. Els cabridets estaven immersos en una autèntica polèmica. Tres d'ells veien amb bons ulls la relació. Tres hi estaven en contra i l'últim no ho tenia clar. Igual, igualet que el Tribunal Constitucional amb l'Estatut de Catalunya. Els dos grups en desacord es trencaven les banyes per veure qui convencia l'indecís. En el fons, el que més desitjaven tots ells era fer-se grans per poder triar si volien viure amb la mare, amb el pare o amb els avis, i sobretot, arribar a la majoria d'edat per tocar el dos de casa. El cabrit dubtós, que en realitat tant se li enfotia el llop i sa mare, va proposar fer una prova. Demanarien al llop que els ensenyés la pota per sota de la porta. Si estava depilada, s'inclinaria pel sector progressista, que estava d'acord amb la relació, i així va anar. En veure per sota la porta aquella mena de borrissol que recobria l'urpa del llop, no van saber distingir si és que el pèl ja li creixia de nou, que potser no s'havia fet la depilació làser, o si aquell pobre pelatge era el del qui es volia fer passar per un senyor llop. Va començar una gran discussió entre progressistes i conservadors. Per quin era el veredicte? El cabrit indecís no es va voler mullar i va proposar una segona prova. Que parli! Si la veu era pura i dolça, es decantaria per la relació progressista que valorava molt l'esforç que estava fent el llop per integrar-se en una societat de cabres. Tan nerviós estava el llop que, tot i començar a parlar molt dolça i suaument, va acabar escridassant tothom. No podia evitar que sortís fora la seva natura salvatge. El cabridet de la discòrdia, que de gran volia ser veterinari d'escorxador, havia parlat amb un amic que li comentà que el llop tenia fama de caçafortunes i de gigoló i que només buscava els diners de la mare. El cabrit indecís estava segur que un llop seria sempre un llop, però s'esforçava tant per agradar-los, va proposar la prova definitiva. El llop hauria de recitar un poema d'amor. El nostre enamorat, de poeta, en tenia poc. Va ser un desastre. Finalment, el cabrit va entendre que el llop no era company per una cabra. Com li ho dirien ara a la mare? Se'ls va acudir disfressar-se d'un cabró espectacular que l'enamorés i li fes oblidar el llop. Dit i fet, un pilar de tres amb l'enxaneta guarnit amb unes banyes fantàstiques la seduiria definitivament. Malauradament, la disfressa era dels xinesos. Recordeu que els havien abaixat el sou. I el Pilar, que no tenia ni seny ni equilibri, va fer llenya. El desenllaç, de la granja a la taula. Heu de saber que la protagonista del nostre conte va ser abandonada pel cabró del seu marit, que la va deixar per l'ovelleta Nori, estrella dels anuncis de la tele. Més jove, suau i amb un irresistible accent francès. Quan per fi algú s'interessava per ella, els cabrits dels seus fills feien al pretendent la vida impossible. Ha passat el temps. Del llop no se'n sap res. La mare ha anat perdent l'interès per qualsevol mena de mascle i fins i tot pels seus propis fills. S'ha engreixat força i té uns hàbits més tranquils.
Des de fa 2 mesos, la seva panxa no ha parat de créixer. Els cabridets, observadors de tots aquests signes, mostren preocupació. Fa una setmana van venir uns senyors que els van pintar amb un esprai alguna cosa així com escorxa. Creuen que potser li han creat massa problemes a la mare i haurien de parlar amb ella. Quan per fi ho fan, la mare els somriu amb aquell posat de qui ha perdonat. De matinada, un camió s'acosta a la granja. En apropar-se podem llegir, escorxador. Quina coincidència, pensa un dels cabridets. Bé, amb la foscor encara podeu veure més tots els participants d'aquest text. És un treball col·laboratiu on hem aconseguit que els nostres moderadors perdin la por al wiki i de pas han fet un compte que bueno, es nota molt l'esbiaçat que fem pel tema dels escorxadors i aquest tema, no? Res més, jo amb això dono per finalitzat la nostra...